Ja. Estem amb l'Eli, mestra del Centre de Recursos Educatius. Eli, quant de temps fa que formes part de l'estaf de l'escola? Aquest és el quart curs. O sigui, podem començar a fer valoracions. Com ha estat l'evolució que tu has viscut durant aquests 4 anys respecte a la integració a les aules? Bueno, a millor, podríem dir que millor. Hem après el DUA, no? Ha aparegut aquest boom del DUA i hem après molts conceptes nous i jo penso que millor, sempre. Van sortir d'una pandèmia Sí. que ens va marcar a tots, però Exacte. especialment a la gent amb discapacitat i Exacte. als nostres infants. Sí, Han entrat les noves tecnologies. Sí. Ens ajuden les noves tecnologies? i tant que sí. Amb els infants amb discapacitat visual i Sí, severa? sí, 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 100%. Perfecte. La jornada d'avui, que ha començat d'una manera molt emotiva, amb el vídeo d'arrencada, Sí. com la valoraries? Cap a cada on anem? Home, molt maca, aquest any de 40 anys amb totes les jornades que hem fet i tot el que hem viscut ha estat molt guai, molt xulo, i la jornada d'avui, doncs un tancament a tot l'any molt maco. Eli, tu com a mestra, també s'ha aprofitat per fer reclamacions, reivindicacions en uns temps, en unes setmanes en les que venim de veure manifestacions de professorat, de tota índole, no només de professorat d'educació especialitzada inclusiva. S'ha demanat baixada de ràtios. Sisplau, què necessitem per aconseguir una inclusió de qualitat des de l'àmbit que vosaltres us pertoca, com és les aules? Això m'agradaria a mi saber. Què cal perquè es faci aquesta baixada de ràtio, no? Què cal perquè els mestres tinguin més recursos, tinguin més temps per dedicar a tot el que és necessari, que és doncs, fer aquestes, no adaptacions, sinó ja la metodologia DUA, no? Què cal? Doncs ja m'agradaria saber-ho. Perfecte, moltes gràcies. Vale, de res, a tu. Quina vergonya, no em feu això.